Hola Patapums, ¿qué tal? Hoy vos vengo a hablar de un álbum ilustrat que es diu La canción de Bruna. La canción de Bruna és un àlbum il·lustrat que explica als més xicotets què és l'Alzheimer d'una forma molt bonica i molt tendra. La veritat és que l'altre dia vaig anar a la FNAC de València i sempre m'agrada mirar en la secció de contes, àlbums il·lustrats, per si trobo contes de música, perquè normalment no solen n'hi haure molts, la veritat. I em va cridar molt l'atenció el títol i la il·lustració, perquè com podeu veure té unes... té una partitura, té una melodia. I també perquè la elefanteta Bruna és molt graciosa. I el color este també, no sé quin color és, color bresquilla, no sé quin color és, també m'ha cridat molt l'atenció. Està escrit per Chema Pinedo i il·lustrat per Pol Caballero Barturen. I m'ha fet molta gràcia que també, com a autora d'una il·lustració del conte, figure Aisea Pinedo, que se veu que és la filla de l'autor. I la il·lustració de la xiqueta és esta. No sé, és un detall que em va aparèixer molt boniquet, que figurarà ella també com a autora d'una de les il·lustracions del conte, no sé. Igual sóc jo una nyonya, però mira, me va fer gràcia. L'editorial és una editorial de la que no havia escoltat mai el nom, és Ediciones Jaguar Miau. Està així, el Miau. No sé, no la coneixia i la veritat és que he estat indagant per la seva pàgina web i la pàgina web està superbé. I de què tracta? Bé, en Bruna és el seu primer dia d'escola i fa molts amics. I cada amic és un animal, també. Coneix a Pancho, que és un hàmster. Diu que vol ser astronauta perquè diuen que la lluna està feta de formatge i ell vol tastar-la. Coneix a Elisa, que és una cangur que té molts tresors dins la seva butxaca. També coneix a una ballena que es diu Petra. La il·lustració és superxula. No és esta, és esta que està dins d'una peixera i ha anat a mirar els peixos del mar. I este és Hugo, el perezoso, que toca el cello perquè se puede tocar sentado el cello. Bé, total, lo que passa és que fa molts amics i quan arriba a casa li diu a sa mare que ella no voldria oblidar-se dels noms dels seus nous amics perquè li sabria mal. I sa mare el que fa és que li diu que fas una cançó amb els noms dels seus amics perquè les cançons són molt més fàcils que recordar que les llistes així que ens fem nosaltres per estudiar, no? I té tota la raó, perquè jo recorde la meva mestra d'anglès de l'escola que es diu Maite, jo els mesos i les estacions de l'any jo me les sé perquè em canta la cançó. I li diu, ai, mama, què te pareix si li la cante al iaio? El iaio té Alzheimer. I la il·lustració que conta com li balla i com li canta Bruna la cançó a s'abuelo, pues mira, me va agradar moltíssim. Me va agradar moltíssim perquè crec que ha aconseguit molt bé l'il·lustrador dibuixar el temps. Amb l'esbós primer de Bruna, amb quatre ratlles, un poquet més elaborat, un poquet més, i com va dansant, cantant-li la cançó al seu iaio, està superbé. I ella es queda un poquet així pensativa, perquè quan li canta la cançó al seu iaio, ell no diu res, i se queda mirant-la solament. I li ho diu a sa mare, però la seva mama li diu que no se preocupara, que el iaio de vegades té dificultats per a recordar coses, però que l'amor que ell sent per ella i per sa mare mai desapareixerà. I explica d'una forma molt bonica els records com van i com venen, o per dir-ho d'alguna manera, la memòria. Explica que els records són caixetes que es queden dins del nostre cap i que per a generar més records ha de traure algunes caixes perquè tots capiguen, no? I Bruna es queda pensant dient, si trau tantes caixes, no se'n recordarà de nosaltres. I sa mare li explica que quan ixen caixes entren noves, però les que entren ara són en molt, molt, molt d'amor. L'amor que sent per ella i per sa mare. Crec que és una història molt bonica. Crec que tots coneguem a gent o tots tenim algú que patix d'Alzheimer en casa. I penso que és una forma molt tendra de començar a entendre o de tractar este tema amb els xiquets i xiquetes. Este llibre em va fer emocionar-me allí, en la FNAC, vaig tindre que aguantar-me les ganes de plorar perquè crec que és un llibre tan bonic que no podia desperdiciar l'oportunitat de tindre'l en casa. I a part, ja només la història, que és molt tendra, com és tractada, les il·lustracions,
són són un pastís, són molt boniques. Este llibre crec que em va costar pels 14-15 euros, 13, per ahí, aniran per ahí. Els àlbums il·lustrats crec que tots estan més o menys per el mateix preu. I a més té un codi QR que ara faré un vídeo per veure què eix d'este codi QR, perquè diu activitats i passatiempos. Ara anem a mirar-ho. Vale, escàner. Anem a escanejar el codi QR. I a la web. Com podeu veure, ens ix un PDF que suposa que es pot descarregar. Exactament, es pot descarregar. Y digo, Bruna quiere un montón a su abuelo, aunque a veces no entiende muy bien por qué se le olvidan tanto las cosas, incluso las más simples. ¿Y por qué le pasa esto? A veces algunos abuelos y abuelas se ponen enfermos y empiezan a olvidar los recuerdos que tenían guardados en la cabeza. Cuando esto pasa, puede ser un poco difícil hablar con ellos y dejan de comportarse como solían hacer. Pero esto no quiere decir que no se acuerden de lo más importante, lo mucho que quieren a su familia. Actividad de apoyo didáctico. Después de la canción de Bruna, contesta estas preguntas. Ha llegado el día del cole de Bruna y ha hecho un montón de nuevos amigos. Escribe aquí sus nombres. Bueno, sembla que son actividades de comprensió lectora. Sí, son actividades de comprensió lectora para completar las frases. Completa las frases rellenando los huecos. Bueno, está muy bien, realmente. Es una opción muy válida para hacer comprensió lectora del llibre. Y eso... És per a retallar les figures, que bonic, és molt bonic, la veritat. Mira, m'ha agradat aquesta idea de tindre activitats en el codi QR. Molt guai. I no res, ja tinc una altra adquisició per a la meva xicoteta col·lecció d'àlbums il·lustrats i espero que vos hagi agradat. I no res, fins així la vídeo ressenya d'avui, espero que vos hagi agradat, que vos hagi donat alguna idea o si estàveu buscant un llibre semblant, m'alegre saber que vos hagi servit la ressenya. No oblideu que sempre podeu comentar, donar-li like, compartir el vídeo i seguir-me en les xarxes socials. I fins al pròxim vídeo. Adeu, patapums!